Les eines digitals fa temps que han entrat a les escoles i ho han fet en bona part de la mà de Google. Hi ha sectors, però, que qüestionen que una empresa privada tingui el pes que té en l'educació i dubten també de l'ús que fa de les dades personals. Per això, la plataforma Xnet fa temps que reclama una alternativa no privada i, finalment, juntament amb el Consorci d'Educació i amb l'Ajuntament de Barcelona, han aconseguit concretar el projecte. Ja l'han començat a presentar a professors i famílies. És una de les primeres formacions per a escoles i instituts per aprendre com funciona Digital Democràtic, una nova plataforma educativa que vol ser una alternativa a Google més garantista amb l'ús de les dades. És molt semblant a nivell d'usabilitat a les eines que estem acostumades. Aquest és l'objectiu, no inventar res de nou que s'hagi de tornar a aprendre. Però el que genera aquesta eina com a informació de dades, de continguts, de cultura de tot un país, és controlat per les comunitats educatives. El que hem de generar és mecanismes de control, tant exigint a les grans tecnològiques més transparència i sobretot que donin accés precisament a saber exactament què està passant amb el que fan a les dades, però sobretot la millor manera de controlar això és que també des del sector públic es pugui ser valent i es pugui apostar també cap a polítiques tecnològiques sobiranes. De moment l'han provat 3 centres de Barcelona i aquesta setmana l'estan donant a conèixer a tota la comunitat educativa. Em sembla una gran revolució. En els centres doncs, tenim molta feina a tothom tota l'estona i havia de ser algo que permetés fer un canvi fàcil i em sembla que això ho és. A partir d'ara, la voluntat és fer-la arribar a més escoles i instituts de la ciutat i també equipaments municipals que fan formació com biblioteques i centres cívics. La majoria de catalans